L'Ajuntament de Sant Joan de Labritja ha reclamat a l'Estat 750.000 euros per refer les cales afectades pel pas de la borrasca Glòria. Encara no saben quant els pertocarà dels 4 milions i mig que Madrid ha compromès per a les Balears, per la qual cosa, de moment, el port de Sant Miquel tan sols s'ha reparat una tanca metàl·lica que va caure dins el torrent. La torre de vigilància ja du un mes a terra, com els rètols informatius, i la rampa per desembarcar barques ha quedat inutilitzada, tot i que ha aguantat l'envit de la mà. La platja del port de Sant Miquel encara continua plena de còdols com aquests que va arrossegar fins l'arena el temporal Glòria. Es tracta de pedres que procedeixen de quan se van dinamitar els penya-segats que hi ha al meu darrere per construir-hi els hotels ja fa més de 50 anys. Santa Eulària, que va estimar les pèrdues del temporal en més de 100.000 euros, estudia ara si refà la font d'aigua dolça del Pou d'Esllaó, destrossada arran de Glòria. Un informe avalua la viabilitat de reconstruir l'antiga font i museïtzar-la, com que també s'haurien de reforçar talussos i caldria actuar dins la mà per reduir la força de les onades. El projecte, del qual no s'ha calculat el cost econòmic, hauria de comptar també amb el vistiplau de la demarcació de costes.